Bé, La mirada de vidre per a mi és una mica una novel·la que podríem dir-ne coral per moltes coses, coral pels personatges que té, coral per les veus que podem escoltar amb ella, però sobretot coral des de la perspectiva de la percepció que té el lector de totes les sensacions que els personatges van vivint i van transmetent. Diguem-ne que seria la sinestèsia en persona. Per què? Perquè tota l'estona que anem caminant amb els personatges que Anna ha dibuixat tan bé com solament ella s'ha fet, anem escoltant la música que ella ha perfilat per a cadascun, escoltem a Wagner, escoltem a Chopin, escoltem a Donizetti, fins i tot les àries, tens necessitat d'anar a escoltar-les mentre les estàs llegint. D'aquesta mateixa manera també ens passa amb les olors. És com que tu tens la sensació d'agredols d'aquell personatge que traspua la seva pell, les seues sensacions les comparteixes i per tant és una cosa que mentre estàs llegint tens tantes sensacions que no es queda en una lectura plana i lineal, sinó que fas moltes curves, moltes sinuositats a les que solament la literatura d'Anna Moner ens pot aconseguir. Quan llegim Anna Moner no solament tenim autors de la literatura universal davant nostres, sinó que tenim artistes de la literatura, de la cultura universal davant nostres. I en aquest cas ens hem sentit interpel·lats per Caravaggio, ens hem sentit interpel·lats per Bellini, hem vist l'èxtasi de Santa Teresa, hem vist el Cristo Velato, amb moltes referències que fa Anna al llarg del seu llibre que fan sentir al lector la necessitat de conèixer moltes coses de l'art. La mirada d'una dona escriptora del segle XXI és sempre la mirada d'una dona escriptora del segle XXI i la mirada d'Anna Moner és la mirada d'una dona escriptora, pintora, artista del segle XXI que té molt de bagatge, molt de coneixement dels referents de la història de l'art i que sempre els utilitza per a interpel·lar al lector d'alguna manera en matèria de construcció social de la dona. Com ho fa en aquest cas? En aquest cas tenim molts personatges femenins. Cap d'ells podríem dir que és el personatge principal, encara que hauríem d'establir també un altre debat per a saber quin és el personatge principal d'aquesta novel·la. La Valquíria, que aparentment és el personatge secundari central de la novel·la, que és el que va deixant elements a través dels quals nosaltres anem recorrent Barcelona i anem recorrent la nova realitat que ella ens mostra, i és una dona aparentment boja. Entra al sanatori perquè l'han de sagnar, però al final nosaltres veiem que no és una persona boja. Com es tracten les dones dintre del sanatori? Es tracten essent dominades, essent maltractades per a curar-les. Podem traslladar-ho al segle XXI? No caldria que jo responera a això. El segle XXI encara és segle de dominació per a les dones. Sempre ens trastorna, sempre aconseguís sobtar al lector, sempre aconseguís... Pensaves que amb el retorn de l'hongarès ja ho havies descobert tot sobre la màgia, la investigació policial? Doncs no, perquè ara deixo els meus coneixements d'anatomia, que en són molts, deixo els meus coneixements d'art, que és evident que són patents, que són molts, i comença amb la psiquiatria, comença amb el pensament, comença amb totes les manies persecutòries amb les quals perfila cadascun dels personatges que ens presenta allà davant. Per tant, d'on li ve? No ho sé. El que és cert és que tant el llibre com Anna Moner aconsegueixen sorprendre'ns.